I aquesta GoPro? Què fa? Què fas? I'll avenge you, father. I'll save you, mother. I'll kill you, Fiona! Ens agraden molt les pel·lis i som molt amics. Crítico 3. Podem començar? Tu has decidit despullar-te aquí fent la Sí, teva perquè és entrada, l'entrada ràpida que has i ja volgut està. quan jo sóc el presentador, és a dir, m'has de demanar permís a mi per fer aquesta entrada. Era una permís. Bueno, m'has dit, vaig a fer una cosa, jo no sabia que anaves a fer. Això no és demanar permís. Millor demanar perdó que permís. Exacte. Bona tarda! Bona nit, amants del cinema. Crítico 3 torna un altre cop amb una nova pel·lícula de cinema. I no només una pel·lícula. No. Per alguns, per altres. Però per alguns és la pel·lícula més esperada de l'any. Mentida! No pots dir no això, pots canviar, No pots dir això. No. Si ho dius, És la pel·lícula... Si dius que no és la teva És la meva pel·lícula més esperada aquest any. Va. Però he de dir que vaig fer una petita juguesca. El vídeo de Va, això m'és igual. especial. Ja ho sabem, això. Vaig fer una juguesca perquè la pel·lícula que més ganes tinc de veure No. és Avatar 2. Val, doncs n'hi ha parem. una. S'ha acabat el vídeo. S'ha acabat Crítico 3. En tot cas, els que porteu ja 5 minuts de vídeo i encara no sabeu quina pel·lícula anem a veure, anem a veure The Northman. The Northman! Va de senyor viking que li maten el pare i entenc que li segresten la mare. Per part de, entenem que el seu tiet. Lamentable, tio. Val? Llavors, l'objectiu d'aquest bon viking és matar el seu tiet Enfiar-me. amb l'objectiu de venjar el seu pare. Sí. Pura venjança. I restituir l'honor de la família, bàsicament. que és Caram! El codi viking. Caram, que educatiu. Sí. A partir d'aquí, en Jordi, un home que es dedica a l'educació en el lleure, Sí. us explicarà per quin motiu és aquesta la seva pel·lícula més esperada de l'any. Abans d'això, et demanaria presentador. No voldria pas jo interferir als teus plans de presentació, però un petit entès, ràpidament, puc fer? Dones permís? Si és el director. Però, Hola, què tal? Com esteu? hola, entès. Soc en Jordi, l'entès, no? Entès de DC, Marvel, fanalets, i també es veu de sagues i poemes vikings antics, no? Molt bé, I d'aquí ostres. vinc a explicar-vos una petita historieta ràpida. No vull jo pas allargar aquest vídeo innecessàriament. Dic que aquesta pel·lícula és una adaptació del poema de la història de la saga original vikinga, bueno, nòrdica, no? Escandinava, de Amleth, el príncep, que el seu oncle va matar el seu pare i es va fer amb els regnes, i llavors és la lluita del petit fill intentant restituir l'honor de la família. Aquesta història us sonarà, per exemple, de Hamlet, perquè el príncep d'aquesta història es diu Amleth. O sigui, és agafar l'H i posar-la a davant. És el que va fer en Shakespeare, vale. el Murray de Shakespeare. Shakespeare ha plagiat. No és que va plagiat, és que les històries antigues, les llegendes antigues van córrer per tota Europa i la gent se les va fer seves. I de fet s'han fet adaptacions també en animació, on ningú ha vist el Rei Lleó. Aquí. Oh! Mira, ara que m'has tret el rei lleó, he pensat, uau. I fins aquí, secció holandès, companys. Mira, no et volia avui, però avui és l'únic dia que m'has servit. Jo, aplaudiment. Entès? Moltes gràcies. Que per qui no ho sàpiga és el pitjor copilot que et De la pots tirar. història. I ell continua dient que és el millor. No ha acceptat mai que una cosa no la fa bé. No és veritat, hi ha coses que no faig bé. I el copilotisme? Copilotisme el treballo bastant bé. No és una de les coses que em vagin malament. Quina poca autocrítica, tio. Qui actua en aquesta pel·lícula de The Northman? Molt bé, ràpidament, perquè evidentment amb aquest director vol treballar tu. Tom, jo de fet, si volgués també Quin treballaria, director? encara que fos... no ho diré. Quin director? Adrián! Quina ràbia! I dic que en aquesta pel·lícula surt Nicole Kidman, surt la Bjork, la cantant, Oh, mítica. surt Ethan Hawke, Oh, que ho està patant ara a Caballero en Luna, la sèrie, per exemple. Annette Taylor-Joy, aquesta noia ens encanta, ja l'hem anat a veure moltes pel·lícules aquí en aquest canal, hem anat a veure Glass, hem anat a veure... Soho. Això, l'última Churchill, el Soho, també, a veure el nostre vídeo. Actriu que no acaba d'entrar en el món blockbuster. És veritat, Oriol, és veritat. Annette Taylor-Joy ens agrada molt. I ara sí, presentem Oh! el viking, no? Jo, aquesta passió que teniu per aquest tio... I és que potser estem parlant d'un dels tios més sexis del planeta. Del planeta. Té una mirada tan penetrant. I és que a més va actuar en una sèrie que es diu True Blood, Oh, boníssima. Que li tingueu... fent un paper que es diu Eric Northman! I quina pel·lícula de veure avui, Oriol? Northman! És que aquest noi... És que va néixer per fer aquest paper.
I estem parlant de l'inigualable Alexander Skarsgård! Però ha fet alguna cosa més. Sí, ha fet Tarzan. Tarzan, una merda de pel·lícula. Ara, el tio està fortíssim. El tio està fortíssim. I lluita Per l'amor contra de un Déu, però goril·la. què és aquesta merda de devoció? És que teniu merdes de devocions, perdoneu, és injust. La persona que farà l'anunciament del director serà el nostre amic Oriol! Ei, què tal? Són aplaudiments emmetzinats, que ho sàpigues. Mantén-los mentre vaig parlant. Avui anem a veure la pel·lícula d'un director que va fer una pel·lícula que es diu El Faro. És Oh, que bona El Faro, que que la vam anar a veure. Però és un director especial, no? És diferent. Sí que és veritat que Vale, fica gràcies. molta èmfasis en la imatge, Gràcies. fica molta èmfasis en... T'ho dic, en els detalls. En els És una detalls. persona que es treballa molt als detalls. Mira sí. que el guió estigui acord amb la història que està passant, a nivell estètic, a nivell visual, a nivell cinematogràfic. És que com És que pixa colònia, és que és tan bo. També ha fet una altra pel·lícula que es diu La Bruja. Oh, que bona que és! Digues el nom ja, Oriol! Es diu Robert Eggers. Però per què aplaudeixes tu? Robert! És que estem donant un bombo a una pel·li i a un director que... Robert, t'estimem, Robert. Quines expectatives teniu d'aquesta pel·lícula? Què he de dir, no? Recordo aquell dia quan vam venir a veure The Lighthouse, la pel·lícula de Robert Eggers, Aquí, justament. i recordo que va ser un dels vídeos més polèmics nostres, no? Perquè realment vam estar debatint sobre el que era l'art, i això em va agradar, perquè al final un bon artista genera debat, no? I això és el que m'agrada, Robert. Un 10, m'espero un 10. Vale. Jo vaig content perquè he vist el tràiler i la sinopsis Vikingos mola. El que passa és que també he vist el tràiler i he vist coses. Coses com... Exacte. Primers plans molt foscos, Sí. poca lluita, crec que hi haurà poca... Bruixeria, ara. I aquestes coses a mi, em donen la nit. Llavors, espero que hi hagi més lluita vikinga i menys bruixeria, menys drama psicològic. Espero. Jo espero que hi hagi tota la bruixeria. No te'n deixis ni una gota, sisplau. Que asco, tio. I he Oriol! de dir que és un director que realment no m'apassiona. Llavors, vaig amb moltíssimes ganes. Vas amb moltíssimes ganes, és que no ho És que vaig entenc. veure el tràiler, vaig veure l'Alec Northman. No, és que t'ha de enganyat el Vikingo. tràiler. No, però em recorda molt el Guerrero número 13. Exacte. Juguen amb acció, però bruixeria... Ho sabrem al cinema, això. Exacte, va. Vinga, fins després. Robert, sisplau, dona'm la millor de tu, sisplau. Sisplau. Que se m'ha vist el moment, però que m'he així. Però no m'he enterat del primer. Bueno. Vas. Deixa'm dir-vos que he accedit a pujar-me les mànigues per l'entertainment de la mitja part, però no accediré perquè la pel·li no m'agrada. Oh! Gerro d'aigua freda a la cara. Xas! M'he avorrit molt. Em sap greu. Em sap greu. Pitjor que el Faro. Sí. La sinopsis Vull sentir-ho, vull és sentir-lo. l'argument de la pel·lícula. O sigui, no hi ha res més a la pel·lícula. Evidentment. Amanit constantment i per mi excessivament, molt excessivament, de bruixeria vikinga. No és res més que un tio que vol matar el seu oncle. És que només hi ha això. No hi ha només això. Ha És hagut- que em baixo la samarreta. No hi ha hagut- De... No Despreci. t'ha agradat la pel·lícula? Quasi no m'ha agradat la pel·lícula. Doncs Què en penses de la pel·lícula? Bé, no? Què dir És de que, Robert perdona'm, Eggers? permet-me que et digui que anaves... Bueno, és que jo no t'he vist mai tan condicionat com en aquesta pel·lícula. Una tallada de cap li semblava... Uf, uau, el millor director del món. No, Haig de dir és que no una- és sí. una cosa, tio. Aquesta pel·lícula, per mi, desprèn qualitat per tots els sentits, tio. La història és senzilla, i tant que és senzilla. És la història del Rei León, és que és exactament igual. El Rei que León passa- coneix en Timon i en Pumba, tio. Calla't, tio. I tu passes bé entre mig. Bueno, perquè tu no t'agrada i ja està, Fins que tio. arribes a acabar a l'onclo, pues, almenys tu passes bé, cantes una cuna matata. Aquí no, tu passes bé, només No. veus bruixots, només veus sang. No, perquè Vinga, si ja. t'endins en la cultura
nòrdica escandinava d'ensar, tio, i entres en la sang, en els sacrificis, entres en els déus, entres en veure com tota aquesta gent tenia la societat muntada i com havien de mentalment aguantar tota la pressió que suposava tot això, i ho veus en els petits gestos, en les festes, ho veus en els focs, ho veus en tot, es veuen els berserkers, que em sembla espectacular, increïble. Dona'm mitja horeta d'això. No em donis 2 hores de culs, perquè es veuen, això sí, molts culs. Es veuen culs perquè la gent va despullada, tio, perquè estem a l'antiguitat i és cru, t'ensenya tal qual és. Hòstia, tia, quina ràbia m'estàs... És que de veure culs, tio, no m'agrada. Ara que va parir, hòstia. Qualsevol frame de la pel·lícula és que es pot fer un quadro, si vols, tio. Doncs molt bé, fes-te un quadro, pinta-la d'oli, però no em quedis 2 hores de quadros. No he vingut a una exposició, he vingut a una pel·lícula. No és 2 hores de quadros. T'estan explicant la història, però el bo de la pel·lícula és com te l'expliquen. Quina història, com mata el seu oncle. Sí, i el triar entre el bé i el mal, si ho ha de fer, si no ho ha de fer, aquí hi ha la decisió important, i el que al final ho decideix. Però si això passa a l'última per la sang, per l'honor, per entrar al puto Valhalla, perquè tu no ho entens, tio. Jo sí, perquè sóc... Ja saps com anirà, però és que aquesta pel·li no va del què, va del com, va del com, de com ell actua. Alexander Skarsgård ho peta, Anya Taylor-Joy. Espectacular, aquesta tia és espectacular. Vale, doncs, t'ha agradat? No, la pitjor pel·lícula que he vist. Tio, evidentment que m'ha agradat. Què vols que... Oriol, Sí. jo crec que tu estaràs enmig de nosaltres dos. No ho sé. No ho sé. Hi ha hagut Digue'ns què en penses. Jo hi ha hagut coses de la pel·lícula i decisions d'en Robert que no he entès. M'ha semblat com una pel·lícula molt teatral, fins i tot la divisió Això sí, d'actes, amb això estic etc. d'acord, Però estic això em xocava molt la cruesa que, per altra banda, vol mostrar que em sembla espectacular. De lluites, de la vida vikinga, de les tradicions vikingues, de la religió, tot és supercru, superrealista. I m'ha semblat espectacular i de lo millor que he vist en molt de temps, l'última escena de l'última lluita, l'epicitat que Robert sap transmetre. Oh, Robert! Em sembla espectacular. Vull dir que és una pel·lícula que us podrà semblar potser llarga, Molt però llarga. en Robert aconsegueix que una sinopsis tan simple, juntament amb una pel·lícula tan llarga, se't passi bé i a gust. Eterna. L'he gaudit. Oriol, t'estimo! Oriol, L'he gaudit, t'ho juro que l'he gaudit. Que no sé què més dir, de veritat, és Bon que m'ha cinema, semblat... s'ha de dir que és bon cinema. És puto bon cinema, A mi em fa il·lusió tio. veure una pel·lícula així, Hòstia. després d'estar envoltats de tant de blockbuster típic, Exacte. i de tant de claretat i tot, tio, exacte. llums i colors, etc. Una pel·lícula així... La banda sonora, parlem de la banda sonora. Això ho volia dir també. Espectacular. Molt bona la banda sonora. Ah, vale. Sí, a veure. I la banda sonora acompanyant en tot moment el que va passant. El personatge es mou i la banda sonora, bum! Ara poso el personatge aquí i foto un que li llença unes fletxes allà. Ara poso aquest que està fent una cosa des d'una taulada i elevo la taulada fins aquí perquè es vegi que pesa la puta escena. I al principi he de dir que hi ha moments de lluita xulos que es veu una mica com plano seqüència. Molt guai. Molt bé, tots aquests que idolatreu aquesta pel·lícula. No. Ara recollim cable! No, no he idolatrat, en cap moment l'he idolatrat. No, Ha dit les coses dolentes. Perdona tu. M'agradaria. Jo sí que l'idolatro. Vull saber, doncs, Molt fins a objectiu. quin nivell idolatres aquesta pel·lícula. Jo el tinc clar. Perquè entrem a la secció valoracions. Home! I ja que entrem, deixa que entri el pal sense vaselina, perquè evidentment li fot un 10 a aquesta pel·lícula. I se'l mereix, però és que de guerrer. És un tio que amb el seu cinema a mi em fa sentir moltes coses. Se m'ha posat la pell de gallina 2 o 3 vegades. És un tio que a mi m'arriba molt. Què? Jo era en Robert Eggers, l'aprovo. I li fico un 5 de mitjana. Què? És a dir, entre el Faro, que era un 2, i un 8 que li fico en aquesta pel·lícula, fa 10, que era un 5. Per tant, un 8. Perdó, estava fent una juguesca. Estava fent una juguesca. Estàs menjant la juguesca, Era un 5, però en Robert. És que m'és igual que aquest tio. És un 10 i un 8, tio. T'estimo, tio. Em toca a mi
És que m'és igual. I li poso- És que m'és igual. Aquesta pel·lícula... Sigues m'és igual. És coherent més, amb l'actitud la nota i que tot, posis ja. no veuràs No val ara cap provar-la. mena de gest No va en ara- el meu rostre. No val ara suda. recollir corda, Li poso ara en Me la aquesta suda. pel·lícula un 5. Vaya cap. 4. I em sap greu suspendre-la. Tio, La feina que en Robert li ha dedicat a aquesta pel·lícula. com ara ataca. La feina. M'ha vist, Pica pedra, eh? ha vist la ferida, i s'està tirant. Però necessitem més cinema d'aquest, tio. No me jodes, Adrià. No em treguis la de sempre, Uah, això ja. és veritat. La de sempre em Això, treus. però això té raó. És que necessitem més cinema aquest. Què volem? Que tot sigui Marvel? Tots siguin pinyo, pinyo, pinyo. Ho sento amb l'ànima, però treballo per aquella gent que anirà al cinema i dirà què collons m'han fet a venir a veure? Tu fes Què collons foto el aquí? que tu creguis que has de fer. Poso un 4,9. Em sembla lamentable. O sigui, Arribem a una secció encara més crítica, la conclusió. vinga. Imprescindible. Però és un tipus de pel·lícula que vull veure més al cinema. D'autor. Sí. Més diferent. Oriol, Per tant, li no poso sabia que avui tindria Però- un aliat. Excelsior. És que, bueno, és igual. Sabia que avui tindria un aliat. Jo poso un jo peix quan una bullit. pel·lícula m'agrada. És un peix bullit, això. O sigui, a mi m'agrada que hi hagin pel·lícules d'autor, però sí. Els Criticutres. Hem decidit acertadament que aquesta pel·lícula és... Em feu molta ràbia. Excelsior! Plus... Bé, Oriol! Bé, Oriol! Bueno, estic... Avui me'n vaig content, saltironejant a casa. És una pel·lícula Tot que igual. No, podeu gaudir. Aneu al cinema, aneu a veure-la. sisplau. Comenteu. Recolzeu les bones pel·lícules. Tingueu els collons de posar els comentaris després de veure 2 hores de bruixeria vikinga i dir, uau, m'ha encantat aquesta pel·lícula, nois, estic d'acord amb Estàs vosaltres. hater. És que està hater. Però ara- Puc fer un gràcies, per? Jo el faré. Entrem a gràcies, per? Començo jo. Tu vols fer gràcies, per? Vale, entrem a la secció Oblidada de... de Gràcies per, on donem les gràcies a algú. No sé ben bé a qui estem donant les Jo sí. gràcies. Sí, no, cadascú qui cregui. Ah, vale. Dono gràcies per ser membre de Crític Utres, perquè aquesta haig de dir que és una pel·lícula que no hauria vist mai, si no fos perquè algú va dir que era la seva més esperada de l'any. Així que et dono gràcies per ser Crític Utres i a vegades aventurar-me en pel·lícules que pensaria de primeres que no m'agraden. M'agrada, Oriol, perquè és un gràcies per... Sí que dic, però amagadament és un gràcies Jordi, no? L'únic que no volia donar-se aquest plaer, Jo hauria de donar gràcies a en Robert. En Robert, la nostra relació, diria que ha tingut els seus alts i baixos, però no, ha sigut exponencialment positiva cap amunt, amb cada treball que has fet, i dir que segueixis per aquí, i que tot el que facis, i tindràs un fan allà esperant a veure què és la teva nova merda que ens portes. I a mi la teva merda m'agrada molt. Jo vull donar les gràcies a la persona que ha netejat els lavabos abans que arribés jo. Perquè m'ha deixat un lavabo net per fer una pixada que a més anava sentint la pel·lícula i anava pensant, merda, me l'estic perdent. Que a veure si ja haurà matat l'oncle, però allò no s'acabava. I l'únic Ha de la sigut molt pel·lícula que fort. haig de veure no ho és. Jo, exacte, l'única cosa que havia de veure de la pel·lícula per mi m'ha vingut al final. No ho veuré. Gràcies, de debò. Bueno, no, Res, sí. que tingueu molt bona setmana. Bona setmana. I ens veiem a la pròxima. Sí. Avali! Adéu! Adéu! Per l'honor, per entrar al puto Valhalla, perquè tu no ho entens, tio! Jo sí, perquè sóc...